Al final els canvis molt carregats, però la pujada i el fals de finestra, la baixada molt bonica. Sí, no, ha anat molt bé. La baixada, pel meu gust, un pèl llarga i he vist que una mica humida, però la part final que tot llarg dels últims quilòmetres, però molt bé. Molt content i el recorregut tot fantàstic. Fas moltes curses de muntanya. Sí, bueno, sí. Vale. Primer de tot on ets? Jo soc d'Andorra, som mallorquina i estic visquent a Andorra. I això de córrer, veig que ho fas. Això de córrer ja ho portem un poquet a la sang. Has fet alguna vegada la mitja d'equip? No, és la primera vegada que l'he feta. Què t'ha semblat? Bueno, ha estat bastant bé, el que passa que la baixada l'he trobada bastant tècnica i a més el terreny estava un poc mullat i se m'ha fet un poquet complicat baixar, però ha estat bastant bé. I la gent? La gent superamable i sobretot els voluntaris ha estat molt bé, ha estat molt acollidor. Els avituallaments tot correcte, la gent animant també i el que són els participants i tot, també molt acollidor tot. Ha estat molt bé. Era així de fàcil fer això? No, paisatge espectacular. Jo, el meu cunyat, que l'any passat va fer el circuit sencer, diu que de tot el circuit C, el més maco, el paisatge de Beaumont. Sí, que a part la mitja, al passar per finestres i arribar al mirar... Jo no ho conec, però tothom parla molt bé. Val la pena. No, és el micro. I llavors, hem passat pel Vilar i després... Clar, la gent el que no sap és que hi ha la ruta dels dòlmens i passem pel costat de 5 dòlmens. I només al costat se'n veu un i els altres estan a tocar, però has de saber on estan. I clar, si els saps és que és brutal. És brutal. Llavors aquí... A més, avui baixava aigua per les catarates. per tot arreu. Per tot arreu. Hòstia, les catarates... És brutal. Sí, allò al sortir d'aquí, que al cap de no res ja llets, per allà hi ha aquells salts, és que ha sigut molt maco. I la tranquil·litat que hi ha aquest avall i tot, és que és espectacular. La gent, què tal? La gent? Bé, Sí. Els participants, com sempre. Com sempre, i aquí t'ajuden i em vas passant un i t'animen i ja està xulo. Hi ha els controls molt bé, t'animen, està perfecte. En aquest sentit, molt contents. Com us ha anat la cursa? Bé, hòstia, molt bé. Ens hem passat molt bé. Molt bé, molt maco. Un recorregut molt dur. Sí? A la pujada o a la baixada? La baixada, molt tècnica. Des del Vilar fins aquí a mi s'ha fet etern. El pla aquest, però bé, molt maco, el paisatge i tot, molt maco. Vosaltres, què tal? Sí? Cansats? Molt cansat, sí, sobretot del Vilar fins aquí. L'últim tros aquest per la pista se't fa llarg, però bé, molt maco. La pujada i la baixada? Molt bé, la pujada la veritat és menys forta del que em pensava. Hi havia molt tram per córrer, sí que hi havia repetxonets, però l'últim tram final ja una miqueta és quan ja començava el corriol, però molt divertida. La baixada? La baixada al principi una miqueta tècnica i després a la que agafaves ja una miqueta els corriolets i tal, molt bé. Molt corredora, una cursa molt corredora. És el primer cop que la fas? Sí, el primer cop, i no l'últim, perquè m'ha agradat. Gràcies. La cursa m'ha sorprès molt perquè, hòstia, quan vaig veure el perfil, que el vaig mirar després d'apuntar-me, eren com 25 quilòmetres pràcticament de pujada i pensava que es fotria molt llarg, però què va, m'he ficat a córrer i la primera part molt xula, hi ha hagut molt tros de corriol i se m'ha passat molt ràpida la pujada. I bueno, el paisatge una passada, jo tinc la família que és de Pessonada per part de la meva mare i tota la zona de Beaumont, doncs quan hem arribat a dalt de tot, jo paria entrant molts cops i bueno, ja m'ho he passat molt bé i després m'he deixat anar a la baixada. I no res, el dia acompanyat, no ha fet molta calor durant la cursa, hi havia moltes zones vagues i m'ho he passat molt bé. Amb els altres corredors hem anat tota la primera part junts, érem un grup i després ja m'he separat una mica a la baixada i fins al final, però molt bé, molt xulo tot.
L'organització, què tal? Sí, anava a dir... L'organització, què dir? Quan no tens que mencionar l'organització és perquè hem fet un treball perfecte i han estat allà molt atents en tots els avituallaments i també fora de la cursa animant. Hi havia bastanta gent. Ben marcat? Sí, també marcatge perfecte. Perfecte. Potser algun cop que he dubtat, però en seguida es veien les tires. O sigui que res a dir, un 10. La pujada bé i la baixada a mi com ho fan. Sí, vas a la baixada. Però bueno, molt maco. Havies fet alguna vegada? No, aquesta no. Havia fet la d'Aristòria o alguna altra, però és preciós. Molt bonic. Has fet la mitges. A mig. Molt bé. He unit una baixada del pas de finestres, però per lo demés molt xulo, el temps molt bé. Perdó, una mica de valoració de la cursa. Molt maca. Sí? Molt maca, molt corredera i molt xula. Sí. Molt bonica, l'hem disfrutat molt. El temps ha acompanyat a El més a temps més. acompanyat, preciós, i les vistes també. Les vistes molt xules. Sí. Sense calor, La temperatura ideal, a més. L'organització? Bé, molt ben marcada. Si no vas amb La carrera, noia! Molt bé, molt cansada, però m'ha disfrutat tot el recorregut. T'ha agradat les vistes o no has vist res? Bueno, he vist menys del que m'hagués agradat, la veritat. Bueno, molt bé, molt xulo. Contenta de la carrera, com has anat i tot, sí? Sí, està contenta, jo contenta. Molt bé, perfecte. m'he trobat molt bé. L'únic que al final he patit molt, anar cap aquí, m'ha faltat una mica de fondo i no he pogut apretar. Però bueno, ha sigut més maco que l'any passat perquè a dalt ja no hi havia boira i tal i la panoràmica espectacular al Beaumont. Amb els voltors volant per allà. Molt xulo, molt xulo. Una mica de por. Bueno, dic, a veure si esperen a que peta i van a per mi. Molt maco. Tu, Xavi, què tal? Com t'has trobat? Bé, millor que l'any passat, quasi 15 minuts menys. Bueno, al mateix lloc m'he quedat. Però bueno, hem disfrutat com l'any passat, o menys. L'any que ve un altre. Un 10. I felicitar l'organització. Un 10. Molt ben marcat tot, no ens hem perdut. Millor que l'any passat, per exemple. El que passa que l'any passat hi havia boira, llavors està bé, però vull dir, si n'hi ha superben marcat, jo no m'he perdut en cap moment. Molt bé. Molt maco, molt mort, no sé si he pillat fotos. I la baixada tan terrible, bueno, era de terra, per tant no passa res. Era més emprenyador el primer tram des del Beaumont. Hi ha molta pedra i no podies agafar cap ritme. Amb la baixada forta, aquella, bé, molt bé. Tot molt bé. Vinga. Felicitats. Molt bé, molt maca, el recorregut molt xulo, mai havíem pujat aquí al cim del Beaumont, molt maco, sort que ens ha marxat la boira i la baixada molt maca, la tècnica, però a l'últim tros, mort. Jo sí que anava mort. A mi no m'ha anat tan bé com ell, perquè he patit una lesió aquí al genoll, però bueno, les vistes increïbles i això ha sigut el que m'ha motivat per poder acabar. I ha sigut el meu primer marató i l'ha acabat. L'organització que t'ha acabat. Molt bé, els avituallaments bé. Sí, molt bé. No ens ha faltat res. Ja està. Sí, una bona experiència. L'any que ve tornar-hi. Repetiria una altra vegada? La recomanem. Sí, l'any que ve. Jo no la sabia que l'any passat l'havíem fet, però ara ja sapiguem-ho. Pues llavors ho podeu recomanar amb els altres companys. Sí, mare de Déu, aquest any han sigut 4, però l'any que ve serem 10 mínim. Això és el que convé. Bueno, molt bé, gràcies. Molt agraïts per la vostra col·laboració. Soc el Jordi Vilan, el director de la Marató de Beaumont d'aquest any i bueno, és la cursa que fem aquí a Organyà, sortint d'Organyà, pujant per la vall de Montanissell, pugem fins al cim de Beaumont i la tornada és per la vall de Cabó. El recorregut és molt variat i bueno, intentem mostrar una miqueta tots els atractius que tenim aquí a la zona del Beaumont, que per molta gent
són una miqueta desconeguts, inclús per la gent de la zona, i bueno, creiem que és interessant donar a conèixer la zona d'aquí. Aquest any hem celebrat la segona edició de la Marató. La Marató consta de 2 curses, la Marató i la mitja marató, i després la caminada o la marxa nòrdica. I aquest any, a nivell de participació, hem tingut pràcticament sobre 200 participants, amb la qual cosa creiem que la cosa va millorant i a la gent li agrada la cursa. A nivell de participació, el nivell ha sigut força alt, hem millorat els temps que hi havia de l'any passat, sobretot a la Marató. Gaudir, dels paisatges he gaudit molt. Veus, és molt interessant. Però he passat malament estones, És el segon any que participes, no? Sí. És la cosa... L'any que ve poder fer de voluntària. L'any que ve serà el tercer any que participarà. Ja ho veurem, a veure. Bueno. Vaig a recuperar. Sí, ha anat bé la cursa? Sí. Bueno, i el temps ha sigut molt bo. Sí. I es conviden per un altre any a participar-hi a la Marató. Veniu cap aquí a Organyà. T'hem enganxat.